Els angoatencs Edgar i David són dos motoristes d'enduro que participen en competicions d'alt nivell. És més, fa uns dies el David s'ha proclamat campió d'Espanya en aquesta disciplina. Per aquest motiu, avui a Contraportada ens acompanya l'Edgar, el David i el seu pare, el Jan Riera, per explicar-nos tots els secrets d'aquest esport. Benvingut als tres. Bona. Primer de tot, felicitats al David, però també al teu germà i al teu pare per la part que els toca, no? Sí. Estem parlant d'enduro, però expliqueu-nos, nois, què és aquest esport? Bueno, aquest esport és un esport de motos que consta de dos parts. Una és la cronometrada, que bueno, en un camp o algun lloc es munta un circuit amb unes cintes i tu donen la sortida i tu tens que fer el millor que puguis amb un temps. I després hi ha una altra part que bueno, tu et munten un recorregut per la muntanya i tu tens uns horaris i tens que arribar abans que se t'acabi el teu temps. I a més s'ha de dir que es fa a través de la natura, no? És en camp obert, a través de boscos, no? Que és una mica la diferència amb el motocross, no? Sí. Exacte, el motocross es fa sempre amb circuits tancats, en canvi l'enduro no. Sempre es fa amb zones molt més extenses, sobretot en zones de muntanya. I quina és la dificultat que podeu trobar en aquestes competicions d'enduro? Quina és la màxima dificultat? Quan hi ha molt fang i hi trobes pedres, o hi ha molta pluja, quan plou i hi ha fang, pedres que patinen, això és el més difícil. Això és el més complicat, no? Sí. A més, us estic veient els tres amb la camisa, perquè clar, això també va per equips, no? Llavors, quin equip formeu vosaltres? Bueno, més que equips, la competició cada un és individual. El que passa que després, pues, sempre n'hi ha, en certa manera, equips que es reuneixen per poder, com si diguéssim, tindre millor assistència, tindre més ajuda i coses així, no? Llavors, pels nostres espectadors, espectadores sí, que estan veient ara, quina és la màgia de l'enduro? Pregunta, no sé si complicada, però com definiríeu, quina és la màgia, què és el que enganxa de l'enduro? Home, la dificultat, que hi ha molta gent i tu passes molt bé, que coneixes molta gent... I que vas per la natura. Sí. No? Perquè David, com hem dit, t'has proclamat fa pocs dies campió d'Espanya d'aquesta disciplina, d'aquest esport. Com va ser aquesta competició? Home, va ser curta, que més constava de tres curses, però les tres eren molt, molt boniques, que eren els temps eren ajustats, no eren que podies arribar al control i et sobrava molta estona, et sobrava entre 5 i 10 minuts. I això estava bé. On va ser? Va ser una València, han sigut dos a València i una a Madrid. I com vas veure el nivell? Era complicat, hi havia competència, sí? Sí. Complicat, no? Llavors anem a conèixer encara millor l'enduro, perquè expliqueu-me com funciona la competició, en quin moment de la competició us trobeu ara mateix? Ara mateix ens trobem a la temporada. Ja s'han acabat totes les curses i ja estem més tranquils, més relaxats. Bueno, el que estem fent ara és estem entrenant i bueno, pues, tot el cap de setmana i quan puguem anem a entrenar, fem enduro o anem amb motocross o el que sigui, i bueno, també tenim un entrenador personal per estar en bon estat físic i bueno, això ja era. I quan torneu, diguéssim, un altre cop a la competició oficial, quan és? Això és a partir del febrer ja, comencen les primeres curses i a partir del febrer fins a final d'any. Déu-n'hi-do. Sí, això, correrem a diverses competicions, perquè dintre la mateixa enduro doncs, hi ha diverses competicions. Hem corregut el campionat de Catalunya, tant d'endurets com d'endurades, i el campionat d'Espanya d'enduro. I com és aquest campionat d'enduro a nivell espanyol? En què consisteix? Quantes proves té, més o menys? Amb el que hem corregut nosaltres, que era el de nens, tenia 3, però el de grans ja sol tindre 8. 8, sí. Que són dos dies, dissabte i diumenge corren. Déu-n'hi-do, no? Sí. També, sí. També per la família, imagino, sí, que... Sí, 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 no, sí. Ja, ara vaig una mica amb tu, perquè cada cap de setmana és enduro, enduro, enduro. Imagino que a casa teva només has parlat d'enduro. Sí, es pot dir que sí. Ja sigui perquè en temporada estem fent curses, ja sigui perquè en pretemporada estem entrenant. I és una cosa que no es té que deixar, sinó... Imagino que també el suport familiar és molt important, no? Per ells, vosaltres que esteu allà sempre, cada cap de setmana, ajudar-los, hi ha moments alts i baixos. Sí. Com ajuda la família, en aquest cas a l'Edgar i al David? Pues, de totes les maneres, des de portar-los a les curses, fins a entrenar-los, fins a aconsellar-los
amb el que bonament sapiguem nosaltres. Això és important, perquè tu ja feies, no? Sí, Jan, tu ja havies estat en l'enduro, sí. I des de petits ells ho han viscut, no? Sí. Sí, sí, sí. I des de petits petits esteu fent... Jo des dels 3 anys. Des dels 4, jo. Des de molt petits, eh? Sí, perquè sí. Parlàveu de... Esteu en pretemporada, llavors esteu fent entrenaments. Mm-hmm. Per què esteu treballant ara mateix? Per què és important mantenir-se cada dia, entrenar cada dia? O per anar guanyant nivell i després perquè si no... Arribes a les competicions i veus que la gent té molt nivell i tu et quedes enrere. Llavors sempre tens que anar entrenant per aconseguir millors resultats. I què és important reforçar en aquest esport físicament? L'entrenament físic, la força, la resistència. Tinc entès que per entrenar, entreneu en el bosc, no es pot entrenar. Oi que no? Jan, explica'm bé tu perquè crec que sí. Tu m'ho pots explicar. Legalment no es pot entrenar. Vull dir, hi ha zones acotades, hi ha algun parc motor en el qual hi ha circuits, que allà sí que es podem entrenar d'una manera legal, però la majoria de llocs no es poden entrenar. Perquè hi ha una llei de protecció de boscos. Ah, exacte, sí. I això es limita, llavors... Això es limita bastant, o per almenys ens fa estar, entre cometes, fora de la llei quan entrenem, però és que és l'única manera que tenim d'entrenar. Llavors vosaltres entreneu, diguéssim, en un lloc tancat o obert i fins al dia de la competició no esteu en un bosc allà, diguéssim, fent-ho, no? Sí, no, o sigui, tindria que ser així legalment, però amb aquest nosaltres hem d'entrenar... aprenent a muntanya, perquè és que si no després no estaríem preparats per poder córrer les curses. És impossible trobar un lloc en el qual puguis entrenar a l'aspecte aquest de la muntanya si abans no has fet, no has anat a un altre lloc. No has fet un previ, no? Ah, exacte. Perquè dèieu que teniu una persona que us ajuda en tot el tema d'entrenaments. Què treballa? És a dir, com ho feu? Com són els vostres? Quants dies entreneu a la setmana? Què és el que treballeu específicament? Com funcionen? Bueno, tenim un entrenador que ve a casa dos dies a la setmana i bueno, ens fa tot tipus d'exercicis, des dels braços, el pit, les cames, el que complet, perquè en la moto necessites tots els músculs els que utilitzes i necessites tindre força i molta resistència. Sí? David? Sí. D'acord? Sí. Perquè hem parlat aquí a nivell espanyol de l'enduro, però a nivell internacional com està aquest esport? Home, hi ha molt nivell. N'hi ha de tots els països i és molt més car, si pagar tot no pots perquè és molt car. La gent va amb un equip que el patrocina, amb els patrocinadors que els ajuden amb el nivell econòmic, i entrenen molt també. Perquè clar, com ho subvencioneu en aquest esport? Com arriben, no, els diners? Sí, home, a les categories aquestes petites que estem fent nosaltres, bàsicament és la família. A part, nosaltres tenim la sort que tenim una tenda i amb la qual podem agafar certes ajudes de certes marques. Ah, perquè si no, subvencions de l'Estat, imagino que... Subvencions de l'Estat, impossible. Inclús corrent un campionat d'Espanya no tens ningú tipus de subvenció. Sí. Si sempre els sponsors una miqueta, és impossible fer. No sé si us han comparat, nois, no us ho han dit, que sou com els germans Márquez de Sant Cugat. No sé si us heu arribat a dir, no us ho han dit. No us ho han dit? No. Però us veieu o no? Sí. En algú, no? Sí. Perquè on us agradaria arribar en aquest esport de cara al futur? Home, al Mundial, a córrer tot el campionat sencer, viure de la moto, no sé. Perquè el Mundial és per categories superiors a la vostra, no? Sí. Sí, és a partir d'una certa edat pots anar a córrer, em sembla que són els 16 anys, pots anar a córrer, però clar, necessites uns sponsors i tot, i bueno, pues, perquè necessites tot el transport i tot això és molt car, i bueno, pues, no, només és això. I què té la moto per vosaltres? Perquè des de petits m'esteu dient que coneixeu aquest esport, no? Sí. Vull dir, des de molt petits. Llavors la moto és com una extensió més vostra, no? Imagino que esteu vosaltres i la moto com el que més us estimeu. Què representa per vosaltres aquest mitjà de transport? Què és per vosaltres la moto? Una diversió. Una diversió de cap de setmana. No sé, estàs a casa i no saps què fer i estàs un cap de setmana, truca als amics i te'n vas en moto. Algun circuit,
per la muntanya algun i per algun lloc proper i passes el dia. Us agrada més la moto que el cotxe. Sí. Sí. Llavors, com ho porteu vosaltres la vostra vida, Edgar, David? Perquè estudieu els dos, sí. I a part hem dit que els caps de setmana, que quasi cada cap de setmana esteu competint. Llavors, com es porta, com ho feu per combinar les dues coses? Doncs entre setmana, del dilluns a divendres, hem fet els deures, estudiar. I d'entrenar. Sí. I els caps de setmana competir, no? Sí, és bàsicament això. Doncs, nois, se'ns està acabant el temps, això sí. No sé si voleu animar els nostres espectadors, espectadores de Televisió Sant Cugat, que s'animin a provar i també a veure l'enduro. Com animaríeu els nostres espectadors? Vinga, nois. Tot és provar-ho. Provar-ho i és una cosa que t'enganxa. A ells els ha enganxat, eh? Sí, perquè des de petits, no? Vosaltres com animaríeu a la gent de la vostra edat que provi l'enduro? Com els animaríeu? Doncs agafar una moto i anar un dia a algun circuit o alguna i provar-ho. Sí? Sí. I a les noies també ho podríem fer? Sí. M'animeu a mi també? Sí. Sí? Doncs ho provarem. Doncs moltíssimes gràcies, Jan, David, Edgar, per estar avui a Contraportada. Felicitar-vos també els tres per totes aquelles victòries que esteu aconseguint. I ja ens aneu explicant com va la competició que començarà al febrer, oi que sí? Al febrer comença, doncs sí. Moltíssimes gràcies i molta sort. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.